Les 7:26 hem parlat amb la Iraida Sardà, aquesta actriu que és una de les protagonistes, perquè l'altre és el Joan Massot Kleiner, d'aquesta obra Estimat mentider, que s'estrena el dia 6 al Teatre Gaudí Barcelona. Però ara el que hem de parlar és d'una altra història pardiana que ens porta avui al Pardo i que, com vam avançar la setmana passada, avui parlaràs del Santiago Rossinyol. Justos. Vam parlar, recordeu, del Ramon Casas i Carbó, i aleshores és una de les persones que va tindre un gran significat a la seva vida, de l'un i de l'altre, és en Santiago Rossinyol. I clar, avui darrere d'un he volgut parlar de l'altre per les connotacions que hi havia d'aquestes dues persones que eren amics inseparables. Bé, Santiago Rossinyol, concretament, i Prats, neix a Barcelona a 1861. Aleshores, concretament, ell neix a 1861, per tant tenia 5 anys més que en Ramon Casas. Però clar, quan un ja és a les seves edats, 5 anys amb 5 anys avall, no té massa importància. Aleshores, ell era d'una família de Manlleu, fabricants textils importants, i ell es va quedar de molt jove, es va quedar sense pare, i de la fàbrica tèxtil es va fer càrrec al seu avi. Llavors, ell, la idea de l'avi, eren exactament diversos germans, nois, i l'avi, fonamentalment, el que volia és que ell fos el cap després per dirigir la fàbrica i tal. Rossinyol no li interessava, no li agradava la cosa tèxtil, i llavors va haver un problema, i és que ell dibuixava, li agradava molt el dibuix, etc., i a l'avi, quan li parlaven del dibuix i li parlaven de l'art i tal, com vulgarment es diu, se l'emportaven els dimonis. O sigui que de cap manera volia que el noi tirés per aquest camí. Això va ser un tira i afluixa l'un de l'altre. Bé, la seva formació en pintura va ser fonamentalment amb la tècnica de l'aquarel·la. O sigui, ell es va dedicar a l'aquarel·la i es va formar aquí a Barcelona. O sigui, els seus principis es va formar a Barcelona. Que això va començar exactament quan el seu avi va morir. Ell llavors ja àmpliament va deixar la cosa tèxtil, ho va deixar en mans dels seus germans, i ell ja es va dedicar a el que ell volia, a el que ell li agradava. Llavors, ell va destacar molt, així com vam dir que en Casas era polifacètic, molt polifacètic, perquè, clar, tocava l'aquarel·la, tocava la pintura, tocava el disseny gràfic, etc. En Rossinyol, concretament, va destacar no solament com a pintor, que té unes obres meravelloses, sinó com a novel·lista, com a periodista i com a dramaturg. O sigui, hi ha diverses obres escrites per ell. Conjuntament amb en Ramon Casas, ell va viatjar, o sigui, amb en Ramon Casas es van conèixer exactament a 1886. I llavors va començar una gran amistat, i ell va viatjar a París a 1889 i es van posar a viure a Montmartre. Ramon Casas, en Rossinyol i l'Ignasi Zuloaga. Que l'Ignasi Zuloaga va tindre molta importància a la vida d'en Rossinyol, perquè va ser un dels homes que li va enfocar, i la figura del Greco li va enfocar i li va crear una fixació amb en Rossinyol sobre la figura precisament del Greco. Aleshores, concretament, ells vivien a Montmartre, i va començar tota la seva etapa de París. Home, ells anaven de Barcelona a París, viatjaven moltíssim, però també s'ha de tindre en compte que tant en Casas com en Rossinyol tenien capacitat econòmica per poder fer aquests viatges. La veritat és que pràcticament eren una anada i vinguda de Barcelona a París, i després aquí a Espanya diferents puestos, sobretot a Andalusia, sobretot la part de Madrid, tant l'un com l'altre viatjaven moltíssim. Aleshores, ell torna a Espanya i ell concretament li encanta, li meravella la població de Sitges, aquí a Barcelona, i allà compra una casa i crea el primer taller del Cau Ferrat, que no és exactament així, perquè a Barcelona ell tenia concretament un taller que compartia amb l'escultor Enric Clarasó.
Aquest taller es trobava al carrer de Muntaner, número 38. Si algun dia passeu per allà, repeteixo, carrer Muntaner, número 38, veureu que hi ha una placa de marbre que expressa tot això, que allà hi va existir el taller d'en Clarasó, o sigui, de l'escultor, i d'en Rossinyol. I allà va començar a fer les tertúlies, diguem, intel·lectuals, les primeres tertúlies intel·lectuals, que després, a poc, van anar a parar o sigui, en realitat allà a Muntaner 38 es va crear el primer Cau Ferrat, que després aquest Cau Ferrat ja va passar amb el temps, com sabem, al carrer de la Colla dels Quatre Gats, al carrer Montsió, i es va continuar ja amb un altre nivell, més àmpliament tota la cosa, diguem, de les tertúlies intel·lectuals que ells llavors van muntar aquí a Barcelona. Precisament aquesta casa del número 38 de Muntaner, que us repeteixo, és on hi ha la placa aquesta, doncs és molt curiós perquè s'ha fet famosa aquesta casa, perquè també va tindre un fet que va ser tràgic, que va ser que l'any 36, precisament davant d'aquella porta, un pistoler de la FAI va matar els germans Badia. Miquel Badia era el cap de la policia de la Generalitat de Catalunya i per això s'ha fet famós allò. Però bueno, això és una altra història, però em va fer molta gràcia el fet de que, bueno, molta gràcia, enteneu-me, el fet de que precisament en aquella casa s'haguessin fet dos fets puntuals, com era el del Rossinyol i el de l'assassinat dels germans Badia. Bé, aleshores, concretament, les tertúlies que es van iniciar aquí al Cau... Perdó, aquí al... Perdó? Quatre Gats. Quatre Gats, no em sortia. Els Quatre Gats, doncs, també ja vam dir que es feia de tot, es feia literàries, etc. I va aparèixer per primera vegada un noiet que corria per allà, que era el Pau Picasso. Pau Picasso també va sortir allà. També va haver l'Utrillo, etc. Bé, llavors, concretament, també el Rossinyol es va traslladar, va tindre una gran relació amb el pintor Joaquim Mir, es van traslladar a Mallorca, va fer alguns apunts, alguns bossetos de Mallorca. Concretament, el 1908 ell aconsegueix la Medalla Nacional de les Belles Arts. Se li dona aquesta medalla. Bueno, la seva pintura és molt curiosa, perquè ell en realitat és paisatgista. O sigui, són paisatges, ell en realitat són jardins, tota la seva fama de tots els jardins, patis, etc. Pinta molt les Sitges i després es traslada sobretot a les pintures que són concretament a Madrid, Aranjuez i la Granja. Aquí hi ha una cosa que és molt curiosa, que jo us vull repetir, i és que en 1916, Alfons XIII li va comprar un quadre dels jardins d'Aranjuez. I en Rossinyol es va queixar una mica amb el rei que ell ho hagués pintat més aquests jardins, però que no se li donava autorització per part de les persones que hi havia en aquell moment, dels encarregats de cuidar d'allò, doncs no se li donava una llibertat perquè es pogués desplaçar per tot arreu d'aquests jardins. I llavors l'Alfons XIII, el rei, el nombra jardinero honorario mayor de los jardines d'Aranjuez. Madre mía. Amb el qual en Rossinyol llavors es passeja per tot arreu, perquè poc menys que era el jefe. O sigui que això té molta gràcia precisament explicat així. Bé, la seva obra presenta facetes que no són solament la pintura, com us he dit abans, és la literatura i existeix una gran obra de creacions teatrals, o sigui, la dramatúrgia, concretament més de 70. O sigui que d'un-i-do ja són obres i, a més, obres de certa importància. Potser la més coneguda, la més popular, que el recorda més la gent, és l'Auca del senyor Esteve. Sí. Aquesta és també d'ell. Llavors, ell també, en fent periodisme, va col·laborar, per exemple, amb la diari La Vanguardia, va fer molts articles per al diari La Vanguardia, i després per un setmanari que es deia L'Esquella de la Torrassa, que segurament que persones grans, si ens escolten, se'n recordaran d'aquest setmanari.
Aquest setmanari es pot trobar encara els encants aquells que es fan els diumenges al Mercat de Sant Antoni, es troben exemplars d'aquests, o les botigues de llibres antics es troben esquelles de la Torrassa. Era un setmanari de tipus d'humor, i al propi temps picant amb condicions polítiques, etc. Però tenia molta fama, era el més conegut que hi havia en aquells moments. Bé, també treballa la novel·la i és molt important entre la intel·lectualitat de la seva època. Aleshores, ell va ser també una de les grans aficions que va tindre, inclús va donar conferències, va ser el ferro forjat. Va ser un home que, a més, el Cau Ferrat, avui en dia, si es visita, si aneu a Sitges, us recomano que ho visiteu, val la pena, hi ha molta cosa de forja, que ell era molt aficionat amb això, i allà on trobava ferro forjat, si podia, ho comprava i ho afegia a la seva col·lecció. Bé, aleshores, aquest home realment estava casat, va tindre una sola filla, va tindre temporades que vivia amb la seva família, temporades que no vivia, perquè hi ha una cosa que és molt curiosa, i tant en cases com en Rossinyol, que estem parlant, eren persones una mica fora de les sèries. O sigui, així com tots nosaltres més o menys estem fixats dintre d'una cotilla, i les hores de dinar són unes hores determinades, i les hores de fer una cosa són unes hores determinades, i portem una rutina, ells no eren rutinaris. Ells, si tenien ganes de dinar, dinaven, si no tenien ganes de dinar, no dinaven, potser estaven els quatre gats i quan havien acabat una reunió deia el Rossinyol: noi, cases em ve de gust marxar cap a Sitges, anem-hi, i s'aixecaven i s'anaven cap a Sitges. Vull dir que eren una mica, en aquest sentit, una mica anàrquics. Ells no es ficaven amb ningú i anaven a la seva. Aquesta és la veritat. Bé, llavors tenien un gran sentit de l'humor. Inclús, concretament, hi ha diverses anècdotes. Clar que amb aquestes coses hi ha anècdotes que possiblement se'ls atribueixen a ells, no és veritat, però sí que hi ha anècdotes que se'ls hi poden atribuir a ells perquè tenien un humor molt profund i, a més, tenien gràcia. Per exemple, una d'aquestes anècdotes va ser la dels duros a 4 pessetes. Aquesta és veritat. Ells, per exemple, anaven a un poble on hi havia una fira, o millor dit, al mercat de la setmana, posaven un mocador de fer farcells a terra, posaven duros i un cartell que deia que els venien a 4 pessetes. Clar, la gent s'acostava, es mirava aquells duros, els agafaven, els sonava a remirar: escolti, però això és bo, vostè mateix, escolti, què vol que li digui, escolti, i la gent, clar, davant de la dubte de què vol que li digui vostè mateix, agafaven i deixaven els duros en allà, i ningú se'n comprava cap duro a 4 pessetes, quan eren uns duros preciosos i boníssims que es podien comprar. Bé, llavors ells, la juerga que es portaven, veient les cares que posava la gent i que marxaven i que no compraven els duros a 4 pessetes. Un altre era el trencar olles. Aquest era cèlebre també perquè potser posava una sèrie d'olles, una sèrie de productes d'aquest tipus, i aleshores si una olla llavors valia 50 cèntims, ells demanaven 2 pessetes, per exemple. I arribava una senyora: escolti'm, aquesta olla, 2 pessetes, senyora. Ui, 2 pessetes, no les pago. Bueno, què em donarà vostè? Jo els hi dono 10 cèntims. Com 10 cèntims? Abans de donar-li a vostè la trenquem, bum, i la tirem a terra, la trencaven. Bueno, llavors aquella dona anava tota esverada, tota espantada, i ells es feien un fart de riure de veure el susto que s'havien portat la dona amb aquells d'això. També n'hi ha una altra molt curiosa, i és que al Cau Ferrat hi ha un quadre pintat per en Casas del Rossinyol sentat dalt d'una làmpara, d'aquestes de ferro de forja, que es dona el cas de que precisament una gata que tenia ell allà va tindre uns gatets, i ell li diu: mira, escolta'm, Casas, la gata ha tingut uns gatets preciosos, les hem posat al sòtano perquè estiguin tranquils, baixa, que els veuràs, són molt macos. I per baixar hi ve una escala de mà. Baixa el Casas baix, li retira l'escala de mà i el Casas es queda allà al sòtano, no pot pujar. Aleshores arriba, no sé, un temps X, i a l'hora de dinar el Rossinyol es posa a taula i diu: poseu-li l'escala amb el Casas que pugi. En Casas va pujar, es va assentar a la taula, no es va tocar el tema de que l'havia deixat allà tancat sense escala, i un dia es van dedicar a netejar i arreglar làmperes i tal, i l'altre diu: mira, tu puges a la làmpara, seu, que estaràs més còmode, no cauràs, i llavors jo t'aguanto l'escala. Puja en Rossinyol, se senta, li retira l'escala en Casas i el pinta.
i mentre el va pintar el va tindre penjat de la làmpara. I llavors aquest quadre el teniu vosaltres, el Cauferrat, i el guia precisament, jo ho sé perquè el guia que ens va ensenyar el Cauferrat el dia que jo vaig anar-hi, doncs ens va explicar aquesta anècdota, ens va fer molta gràcia. On és? Recorda'm el Cauferrat? Al costat pràcticament de l'Ajuntament de Sitges. Sí, al costat pràcticament de l'Ajuntament de Sitges, que per cert, el Rossinyol va ser un dels que va promocionar la figura del Greco a Sitges. Hi ha una estàtua del Greco que va ser ell un dels homes que, degut a la gran admiració que tenia, que li va ficar amb Zuluaga, doncs va fer la figura del Greco. Bé, aleshores, concretament, aquest home no està gaire bé de salut, tenia un problema renal sèrio i li faltava un ronyó, i, bueno, ja malalt, doncs ell estava allà a Aranjuez, diguem-ne, i es va trobar, doncs, ja malament i va morir allà. Concretament, l'enterro, el Rossinyol se'l porta a Barcelona i l'enterro va ser una gran manifestació per part de la ciutat de Barcelona. Tant és així que el fet de l'enterrament el presidia en Francesc Macià, el president de la Generalitat. Llavors, doncs, el Rossinyol concretament això va passar a l'any 1931, quan va morir, i està enterrat al cementiri de Montjuïc, al igual que el seu amic inseparable en Cases. Bé, aquesta és una mica molt resumida, perquè si comencéssim a parlar de les obres d'en Rossinyol, ja dic més de 70, i comencéssim a parlar dels viatges que Rossinyol va tindre a París i dels viatges que en Rossinyol va fer a tota Catalunya i del que va escriure a La Vanguardia i del que va escriure a molts puestos, doncs naturalment aquí hauríem de dedicar no un programa sinó 3 o 4, com va passar amb en Cases. Solament el que jo he volgut és recordar la figura d'aquestes persones. Crec que és important, Doncs bé, fins a la setmana que ve, si de vol.